Ara, és que a mi me da la impressió... Molt breu, si me permetieses. Una reflexió al voltant de les generals. Jo crec que hi ha molta gent de l'esquerra valenciana que tampoc entén molt bé aquesta nova iniciativa, precisament ara, perquè en unes enquestes molt ajustades pensen que un vot útil de cara al PSOE de l'esquerra tindria més efecte. I ja insistís i s'ha corrent d'opinió. Però la pregunta aniria un poquet més al futur. S'ha parlat així de la situació del grup parlamentari. Jo crec que ara estem en un stand-by no escrit però evident per el tema de les eleccions generals. Però quan passa el 9 de març, la situació del grup parlamentari són 4 persones que estan en vostè, diguem, 3 en Glòria Marcos. Quin va ser el futur? Si Esquerra Unida es queda fora també del Parlament espanyol, vostès van a forçar que aquestes 3 persones i aquests 3 diputats acaben fora del grup i s'encete d'ací a 3 anys vista una nova refundació d'aquest compromís? Bueno, jo el que diria a la gent és útil per a què? Útil per a que ens furten l'aigua del riu Xúquer? Útil per a que ens prohibin un sistema de finançació correcte? Útil per a que ens facin una AVE que destrossa l'Horta com ha destrossat ja l'Horta Sud? Útil per a privar-nos d'una policia autonòmica? Útil per a aconseguir un sistema de finançament més just i solidari en el conjunt d'Espanya? Doncs això el PSOE no ho garanteix. Ja, però vostè és conscient que tenen molt complicat obtindre l'escó de edifici. No, jo soc conscient que hasta que el poble valencià s'ha de pronunciar i assigni una opció valenciana que suma i que està treballant per aconseguir una presència. És més, és doblement útil perquè ens estem disputant l'escó número 16 amb el PP. I la gent d'esquerres que vulgui votar una opció sèria i valenciana sap que o la diputada és Isaura Navarro o és el diputat número no sé del PP. Què va passar en el grup parlamentari? Vostè haurà vist que jo he intentat sempre, i ho estem aconseguint, mantenir un statu quo que ens permitís que funcionar en la diversitat que en el grup parlamentari. Y ese es el camino que debemos seguir. Pero yo creo que falta, porque vamos a ver, la Comunidad Valenciana no está como dice el señor Morena. La no, lo que digo es estadísticas. Hombre, si estuviera así, el Partido Popular, el gobierno del Partido Popular no sacaría la mayoría absoluta que saca. Al hablar de barracones, porque se está construyendo un colegio y los barracones tienen aire acondicionado, y esto no se puede hablar de barracones, se llama, es una situación que es coyuntural, pero bueno, y hablando de la Fórmula 1, lo que el señor Morera quiere es imposible. No, ¿por qué? Si Valencia quiere hacer la Fórmula 1 en el circuito de Cheste, Eccleston no concede fue una imposición de Eccleston. Entonces cuando sucede, cuando tú inviertes en algo, no inviertes y dices, con esto podía hacer un colegio. Es que si esa inversión genera riqueza y genera empleo y genera suficiente dinero como para hacer no un colegio sino 3, no se puede hablar de que las inversiones es un gasto. Las inversiones son inversiones y se hacen con la cabeza, y ante la alternativa imposible, ¿verdad? Que es que en el circuito de Cheste no iba a haber Fórmula 1, porque Eccleston dijo o la hay en circuito urbano o no la hay. Y yo creo que la Fórmula 1, esa inversión va a generar riqueza en muchos sectors de la... Ens queden 5 minuts per a... Senyor Zaragüet, 1. Eccleston volia el circuit urbà de Fórmula 1 con Fernando Alonso. 2. Eccleston ha cobrat 20 milions d'euros. 3. Els diners dels valencians, 20 milions d'euros, ja s'han gastat en el circuit de Cheste de forma per adaptar-lo. I 4. Una inversió no és un gasto de 140 milions per a destrossar el plan Jean Nouvel en la ciutat de València. ¿Vostè sap el que es pot fer en 140 milions d'euros? 2 hospitals comarcals d'última tecnologia i con los 200.000 i per altra banda, li dic, jo no m'invento els números. El nivell de renta de la Comunitat Valenciana respecte a Espanya és que som de les comunitats pobres. 91%. Així no lliguem els gossos en llonganisses, com ens diuen contínuament. 91% sobre 100. Estem a la cua. I a nivell europeu estem en el pelotó dels torpes. Perquè no estem innovant en el que és una economia competitiva que s'hauria d'innovar. Estem fent traques i gastos absurdes derivats d'un govern que no entén que estem en una situació molt difícil. I no ens hem preparat per a la crisi econòmica que tenim ahir. Però que té unes conseqüències també. Vostè mateixa parlava a favor de la Fórmula 1. Jo sí, en el circuit. Perquè té un retorn per part de la gent que ve, tota la repercussió. Però ens estalviaríem 140 milions d'euros, que estem destrossant el plan Jean Nouvel en 140 milions d'euros. Eccleston no quiere. Sí que vol. Si el que volia era anar al circuit, va ser una imposició del president Carles. No.
que Eccleston ja ha cobrat els 20 milions d'euros del Eccleston cànon. quería urbano y nocturno. Eso está por Sí, yo no quiero hacer de opositor, pero es así. Yo voy a dejar de Fórmula 1. Aparte, voy un poco a mover la actualidad política y quería al señor Morera que me explicara, yo creo que no me lo ha llegado a explicar, el electorado valenciano, ¿a ustedes cómo los tiene que ver? Porque yo entiendo que los vascos vean al PNV de una forma, otro tipo de nacionalismo más moderado o más radical de otra. En Cataluña Esquerra Republicana se la ve de una forma, a CiU de otra, y al Bloc. ¿El Bloc quiere comprender todo el espectro ideológico o no? ¿O es de izquierdas, o es de derechas, o es de centro, o es progresista, o no es progresista? No lo sé. ¿Qué espectro defiende el Bloc? Porque yo no lo entiendo de verdad. Pues és molt senzill. Nosaltres, primer que res, som valencians i valencianistes, que defensem els interessos de la nostra terra. I a partir d'ahir li dic que volem un país d'alta qualitat i treballarem per a, des de la nostra posició progressista de la vida, treballar per millorar les condicions de vida dels ciutadans. Ja li dic que de la mateixa manera que volem una escola i una sanitat pública, volem una economia competitiva, que ajuda al comerç de ciutat, als emprenedors, a les xicotetes i mitjanes empreses, perquè sabem que s'ha de generar riquesa per a poder repartir. És a dir, som un partit de la terra, som l'equip de la terra, som com el Villarreal o com el Castelló, no som el Madrid o el Barcelona. Pero articulas la participación, la praxis política con Izquierda Unida, con una facción de Izquierda Unida. Eso no se entiende bien si quieres abarcar todo el espectro político. No, perquè estem sumant tota aquella gent que no té dependències polítiques, que no són centralistes, i ens estem unint per a fer sentir la nostra veu amb més força allà on se decideixen una sèrie de qüestions. Totes la gent coneix el Bloc. La gent sap que on hi ha un regidor o una alcaldia del Bloc, ja siga en Sueca con Joan Baldoví, o Enric Nondedeu en Castelló, o Maregràcia Molés en Villarreal, sap que la gent del Bloc és una gent competent, que fa bé les coses, que intenta buscar consensos, que intenta buscar aproximacions, perquè entenem la política no en el lío, la crispació, sinó aportar solucions als problemes de la gent. I en 30 segons, que estem acabant, com vostè té una llarga trajectòria política i té, pues, jo crec que una visió molt especial, m'agradaria a veure si li traguem un pronòstic de cara a aquestes eleccions. Com veu que va quedar? Estem parlant d'enquestes, estem parlant de percepcions, d'impressions. Quina és la de vostè? Personalment, com veu que pot quedar el 30 segons s'han quedat en 20 segons. A nivell d'Espanya és evident que va guanyar el PSOE. El CIS és un instrument a favor del PSOE. Ja va dir Zapatero que volia atenció. I així a nivell de la nostra terra m'agradaria que hi hagués una veu valenciana, perquè el diputat per València, que estem disputant també el PP, pot caure a favor del Bloc Iniciativa Verds, d'Isaura Navarro, o a favor del PP. Els valencians mereixem tindre presència al Congrés dels Diputats. Enric Morera, secretari general del Bloc, moltes gràcies per haver-nos acompanyat en esta última setmana de precampanya electoral. És un plaer tenir-lo així als nostres estudis. Gràcies als nostres